y una cara de la canta, que era la tía Soledad, en la curuca la liturgia, acaricia el final. Día de la yuna de la Alcora, fan realidad del somni de venir a rondarte. Estás acompañada de familia y amics, veïns i admiradors que venen entusiasmats a emocionar-se amb tu. La nit de la ronda a les dames i la reina és de les més esperades en aquesta setmana d'actes culturals. I com sabem que estàs nerviosa i que desitges escoltar aquesta cançoneta que tant t'agrada, amb estima et dono l'enhorabona i et dic, Jessica, comença la teua nit de ronda. Cantar en esta nit rondallera a un parollet de capó, tres tendros de primavera y el destí de l'Alcora con la viva del leñó. Eres la fidel bandera de nuestra festa mayor. Dolça Regina, Dolça Regina, te vinc a cantar. I campanetes al voltant, i el perfum de muntanya, i galantes del soberà, estels que la nit d'escampa, llonades de bravamar. Xica padrina, l'Alcora te adora, de metal corina, te vull estimar. Xica padrina de història guaià, dolça regina, dolça regina, te vinc a cantar. La rondalla l'Alcalatén organitza cada any el certamen literari Manserina Poètica amb la finalitat de premiar el millor poema dedicat a la dona alcorina a la qual representes durant un any. Així doncs, ara cal felicitar a Maria Luisa Ribés, que ha estat la guanyadora d'aquest certamen. I ara et demane que gaudisques de les lletres de Pepe Gas, mantenedor de les festes, i amb la seva obra Acròstic Festiu Breu. Un aplaudiment. Este acròstic festiu breu te dedica especialment en cordial sinceritat i afecte a tu com a regina de les festes d'enguany, sent el teu mantenidor. Jessica, regina bonica, elegant, relluent presència, sospirs de lletra ferit, seda fina, perla alcorina, il·lusió sempre constant, cor en flama, molt fester a les 17 primaveres. Melendi, vibrant passió, Alcora, terreta estimada, encisadora i onírica musa, sol amb bromenors noles, olors purs, ben clars i nets. Bravíssima, jovial Shakira, amistat sincera i adorable, ritmo con fieres a la danza, talla d'estirpe muy notable, oh primorosa estrella rutilante. Locura entrañas, criatura, libre seràs i no lo dius.
Bé, ara sí. Deia Jessica que comencem en els regals. El primer és de la mà de la rondalla de l'Alcalatén que t'ofrena el pergamí amb la lletra de la cançoneta a la Regina. I també l'alcaldessa de l'Ajuntament de l'Alcora, Mercè Mallol, et farà entrega d'un ram de flors. Un aplaudiment. Bé, i continuem amb la poesia, esta vegada amb un toc d'humor de la mà de Javier Nomdedeu i la seva obra Contigo sin recortes. Bonica, dolça i gentil, com a rosa cantarina allà acaba el mes d'abril. Tu has sigut elegida i representada a l'Alcora i tindràs tota la vida aquest record que, senyora, en cap moment sol. Esta terra de terrisser... La Marcelina no se veu, la Marcelina. Ara, que canta la gala. Thank you.
Thank you.